creació, de tradició familiar, que ens dediquem al món de la croqueta i fem tot tipus de productes. La nostra idea és innovar amb la croqueta per donar-li un discurs, que no és només un producte que ja tothom el coneix, sinó com podem tenir diferents gustos i barrejar diferents sabors per donar-li aquest sentit a la croqueta com un producte de qualitat. Són croquetes que es fan de manera artesanal, en produccions molt petites i que ens agradaria poder portar a la gent que s'ho pugui menjar a casa seva. Un dels problemes que tenim nosaltres és la distribució d'aquest producte i com arribar al client final. I a través de la plataforma Socium creiem que és l'oportunitat per poder fer arribar el producte als clients. Nosaltres tenim una parada al mercat d'Olot i també us convidem que si un dia voleu venir tenim tots els productes. I el nostre objectiu és continuar millorant. Cada setmana intentem fer una croqueta nova, intentem que la gent ens proposi noves receptes i una mica la idea és que fer un discurs de la croqueta que vagi evolucionant amb el temps perquè la gent pugueu tastar aquests productes. Per tant, només em queda dir-vos que gràcies per l'atenció que ens dispenseu, que proveu el producte perquè nosaltres sabem que quan el proveu us agrada i ens trobareu